First of all, congratulations on your award, AC Champions Month. How do you feel after receiving this award? You are in the list of awards in Champions League, best forward, best player, and you will be in ACB League list for sure for the MVP player. What do they mean for you? It means that I got lucky to be on a good team that's successful. And it means that, you know, the belief and the work that I've had in myself, you know, is paying off. And it's nice. It gives Manresa more recognition. It gives my teammates recognition, and it's always nice. And, you know, individually, I'm happy with what I've done this season, but I'm never satisfied. But, yeah, it's nice. Do you think you will win one prize of this, the ACB or Champions or something? I don't know. I can't see the future, but we just need to keep winning games, and then we'll see what happens. Yeah, every game is tough right now. Playing with no point guards is difficult. Playing out of positions is hard. You know, and I've been watching Bettis, and I'm a fan of Shannon Evans, and they're doing great things right now. So it's going to be even more difficult. You know, playing at home, I think we've won 12 straight in all competitions. That's big for us. But it's going to be very difficult tomorrow, and it's going to be very difficult on Saturday. People can think that it could be an easy game because they are in the low place of standing, but they are in a good form and they only lost by two against Real Madrid last week. It will be tough for you. Oh, for sure. I mean, if anyone thinks that they can look at the standings to tell how difficult a game will be, then they don't know basketball. They don't know basketball at this level. Any team that we play has a good chance of beating us, just like we have a good chance of beating them. They're basketball players that get paid good money to play, so. And every game is its own game. After losing in Vitoria last Sunday, Pedro has said that maybe you are a little bit not so happy as some weeks ago because you've got injured players, and maybe you won't arrive to the Final Four in the good way that you expect before. I'm asking to the happiest player in the roster. Are you less happy than some weeks ago, or the same way? No, I don't think happy. I don't think unhappy is the right word. I just think that we're in a difficult place. Nothing being injured right now doesn't take away from what we've done this season, what we're doing. You know, the most important things are we've qualified for the playoffs. Obviously, we want to be as high as possible, and we're still in the Final Four. You know, hopefully by then we'll have our guys healthy again. But it's not easy to feel the same way at all points of the season. And right now it's a difficult season. We've had a lot of difficult seasons this year, even throughout all the success. So for us, we keep moving. We keep moving, and hopefully our, you know, Francisco, Danny will be back very soon. Now, it's difficult to face on the games of ACB League, having Champions League so close. No, I don't even think about the Champions League. It's 2 weeks away. You know, I'm thinking about tomorrow. I'm thinking about staying healthy after tomorrow's game. I'm thinking about the game after that, after tomorrow. So, you know, we know we've qualified for Bilbao, but we know that that's 2 weeks away, and we can't get to then if we don't take care of now. And now is very important. We have to play games, stay healthy, and continue to build. How do you feel physically? Because some weeks ago you were exhausted, I think. I saw you in Instagram. How do you feel right now? I think everyone is hurt. Everyone is hurt all around the league. On this team, everyone is hurt. I don't like making excuses. You know, I haven't been 100% since January, so we keep moving. I don't know. I'm not sure. I don't know. But for the team, yes, because we have the best fans in the league. But, you know, there's some games where it's difficult. I don't know. I wish I knew. If I knew, then I would find a way to have the most energy. If every game could start off the way, you know, the Malaga game started, then that would be nice. But that's not how it goes.
Com us trobeu, sobretot físicament, teniu les baixes dels bases i tot això, com us trobeu en el dia a dia entrenant? Bueno, estem en una situació complicada perquè ja portem molta càrrega, estem arribant a final de temporada, estem a moltes baixes, però sí que hi ha una mica de fatiga, no t'ho negaré, però no és excusa. Els que estem disponibles, doncs hem de sortir a donar i a lluitar per al club i donar bona cara i bueno, intentarem aquests partits treure-les endavant. El fet de tenir dos partits aquesta setmana de Lliga, tenir la Final Four tan a prop, no sé si la paraula seria que us fa una mica de nosa aquests partits aquesta setmana, o ja classificats pel playoff com esteu, o com els afronteu? Bueno, els afrontem com tots els partits, ja t'he dit, és una situació complicada, però cada partit sortim amb la mateixa intenció de guanyar. Ja dic que sí que estem en una situació complicada per les bases que tenim, però bueno, sortirem a competir. No vull dir que siguin com entrenaments, però sortirem amb la mateixa intensitat. Ja dic que per nosaltres no hi ha excusa, els jugadors que estem disponibles intentarem fer-ho el millor possible i intentar arribar el millor possible per la Final Four de la setmana que ve, però aquests partits intentarem sortir a guanyar-los igualment. Però vosaltres, els pivots, tant per l'Ismael com per tu, teníeu molt bona connexió amb els bases durant la temporada, amb les jugades de continuació i tot això. Clar, us han canviat els bases, juguen Thomason i Nasplé. Us ha afectat, us ha hagut de readaptar amb aquesta situació nova, o com us va? Bueno, jo crec que, òbviament, no estem jugant al mateix bàsquet perquè els jugadors que estan jugant a l'1 no és la seva posició natural, com és l'Elias Valtonen i en Toni, que porta poc temps a nosaltres, però jo crec que han fet una bona feina des de que estan jugant a la posició d'1 i estan intentant ajudar, que és el més important, i bueno, esperem que els bases doncs, arribin el més aviat possible per intentar fer un bon final de temporada. Però suposo que us heu hagut d'adaptar una mica la seva manera de jugar, no? Que és diferent que la dels Danis i que la dels Silvens. Sí, òbviament. Però això porta poc temps, però ells s'estan intentant adaptar i ajudar en el màxim possible, perquè no és una tasca fàcil a la posició de base, òbviament. Jugueu demà contra el Betis, que dels quatre que us queden de Lliga, sobre el paper la classificació podria semblar més assequible, però ells estan en un gran moment de forma, van estar a punt de guanyar el Madrid l'altre dia. Què us espereu demà en el partit contra el Betis? Bueno, serà un partit molt complicat. Jo crec que, com tu has mencionat, estan en molt bona dinàmica, estan jugant molt bon bàsquet i venen de jugar molts bons partits. Llavors, serà un partit complicat, però venen a Congost, que jo crec que encara per moltes baixes que tinguem serà difícil també per ells venir aquí i guanyar-nos. Nosaltres intentarem donar el màxim de nosaltres i competir els 40 minuts i jo crec que amb l'ajuda de l'afició jo crec que podem fer un molt bon partit i intentar sortir amb la victòria. Tu coneixes l'afició d'aquí, penses que pel partit de demà estarà igual de motivada que d'altres partits pel fet que ja esteu classificats pel playoff, de que sembla que la gent està pensant més en Bilbao que no pas en la Lliga, penses que la gent estarà igual de motivada? Sí, i tant. Jo crec que aquest any amb l'afició i l'equip anem tots a una, no importa la situació en què estiguem, doncs vindran a animar-nos. Estic ben bé segur que seran el nostre sisè jugador demà un altre cop. És complicat estar entrenant aquests dies pensant en la Lliga, perquè teniu dos partits, però al mateix temps anant al tanto per no lesionar-vos també, perquè està la Final Four no a prop i ja no hi hauria temps de recuperació. És difícil combinar aquestes dues coses? No, al final, per molt, no hi penses al final. Per molt que hi hagi baixes, doncs no pots anar amb prevenció de lesió, perquè per qualsevol cosa pots lesionar. Per mala sort, encara que vagis amb precaució, pots lesionar. Llavors, nosaltres intentem entrenar igual que hem entrenat durant tota la temporada i preparar els partits, perquè si no arribes ben preparat. Llavors, no, jo crec que no és complicat perquè no intentem pensar en que hi ha baixes. Llavors, els que estem, sí que no es pot entrenar la mateixa quantitat de minuts o hores, però el que entrenem, intentem entrenar-ho amb la mateixa intensitat i preparar els partits com s'han de preparar. Si s'acabés ara la temporada, heu entrat a Copa del Rei, heu entrat a Final Four de Champions, heu entrat a Playoff, o sigui, és un èxit la temporada. Com us motiveu per intentar anar un pas més enllà? Doncs, és que
Sí que hem aconseguit molts objectius aquesta temporada, però no s'ha acabat i nosaltres som molt ambiciosos, tenim un equip que és molt competitiu i per molt que hem aconseguit el que hem aconseguit, encara tenim reptes per davant i no estem satisfets. Llavors tenim un gran objectiu a davant nostre, que és la Champions. Pot ser un dels objectius més grans de la història del club i és el que més motivació ens fa i el nostre objectiu és anar a guanyar-la. Com ja t'he mencionat, sí que hem complert molts objectius aquesta temporada, però jo crec que el millor està encara per arribar.